El pitjor mal de l'empresari és la solitud. I Comertia és un remei contra aquesta solitud. Per mi Comertia és relació. Comertia sobretot és generositat. Il·lusió, col·laboració, lideratge. La passió pel comerç. És moltíssim talent. Perseverància i també diria tenacitat. És difícil definir-ho amb poques paraules. Jo diria que representa la Champions, no?, del que és el comerç català. Sobre té aquest component familiar que ho fa molt especial. És una unió d'empreses catalanes que fan les coses molt ben fetes, no?, i que les volen fer millor. Un lloc comú d'empresaris que tenen ganes de treballar, que tenen inquietuds, compartir per competir. Qui domina el que el consumidor vol és el rei del món. Què més important que nosaltres, que som empreses catalanes, familiars, fem el que sigui possible per aprendre més el que és el nostre ofici. Som empreses familiars, per definició, una comunió de punts de vista, de maneres de fer les coses i també de valors. Avui dia, sense il·lusió i sense ganes, és impossible tirar una empresa endavant. I veus que la societat va per un altre camí, tot el dia parlen de com repartir la riquesa que es crea, però no parlen de crear un clima perquè justament la riquesa se'n creï més. I a Comertia et troba recolzat. Sempre he dit, és una família de grans empresaris on te pots aprendre perfectament d'ells i que tots tenen aquesta vocació de liderar el seu sector a base d'aprendre un dels altres. T'ajuda a pensar molt, i a tenir bons amics que hi pots confiar-hi, que no t'enganyaran. D'alguna manera ens retroalimentem uns als altres. És com una consultoria honesta. Al final, a vegades, per fer una consulta estàs... Que si truques a un consultor, truques a una agència i et perds i la butxaca hi ha un forat que se te'n va. I en canvi aquí truques a algú i en un moment t'explica la seva experiència, que segur que t'és molt més útil que qualsevol altra, ¿no? Para mí Comertia realmente es un foro en el que poder tastar, poder comparar, poder echar a andar muchos de los proyectos que tengo en la mente y que yo digo, bueno, pues que ¿dónde mejor? Es un campo de entrenamiento, esa sería una buena expresión. Té una part formativa molt important, té una part col·laborativa o d'intercanvi d'idees també molt important i després també té altres coses com ponències o conferències. Hi ha molts tallers i moltes activitats que es fan a nivell de recursos humans, a nivell de màrqueting. Fem moltíssims events. N'hi ha un que és mensual, que és el dinar d'empresaris. Un lloc on deixem anar totes les coses que ens passen i compartim i es creen unes dinàmiques molt bones. Yo creo que ahí es cuando se habla desde la realidad, ¿de acuerdo? Sin tapujos, o sea, no hay nadie que te esté escuchando que no sea alguien que tiene los mismos problemas o ventajas que tú. Y yo creo que ahí se habla muy en serio, se habla muy directo. La verdad que siempre he escuchado a mi padre, antes de participar también en Comertia, que ha sido la asociación que realmente más útil le ha sido. Un cop l'any fem la jornada de retail, amb la qual sempre es tracta un tema que creiem que és innovador o que marca tendències. No? La veritat és que organitzar un event aquest, una jornada de tot el dia, no? on reps diferents ponències, no? Sobretot te'n vas a casa amb idees claus per seguir evolucionant. No? Els viatges que fem un cop a l'any, que en diem el Bre Comertia, que ens anem a alguna part del món a aprendre, per donar-te cap on va el món, a part de que crees autèntiques amistats. Vas més enllà de la simple relació professional, no? Vas i trobes relacions personals. Tots tenim unes certes inquietuds, unes certes problemàtiques i és important transmetre directament als que prenen decisions el que nosaltres entenem que és bo per les nostres companyies, pels nostres treballadors, per la nostra societat. Clar, nosaltres no som IBEX 35. No tenim connexions a les grans esferes, almenys no estic. Només des de la unió fa la força, no? I aquest punt d'ajuntar-nos també crec que és útil en aquest sentit de que dient, ei, hola, el petit comerciant, recordeu-vos de nosaltres i aquestes coses. La força que té Comertia amb totes les empreses que formen part de Comertia, això té una força que no tenim nosaltres individualment com a empresa. I per això el que vam fer va ser crear l'indicador de retail, que encara es publica a la premsa, que és el primer indicador avançat del retail que surt al país. He sigut de moltes associacions i de gremis, etc. I la qualitat humana que hi ha a Comertia no la trobo enlloc més. És a dir, el perfil del soci de Comertia és molt específic, jo diria que molt especial i d'un nivell molt alt. Que a nosaltres ens parli qualsevol del seu negoci a pit obert,
Això no ho fa ningú. I aquest compartir és el que realment ha fet gran Comertia i és el que realment ha identificat aquesta possibilitat de millora permanent de tots els membres de Comertia. Si no hi havia una mentalitat de compartir per competir millor en tots els aspectes, no volíem un soci només per pagar la quota. Aquesta no era la idea, sinó que nosaltres volíem lluitadors. Jo penso que seguim amb aquest sentiment de que som una família, no? És a dir, que som un equip, no? Es respira que som empreses familiars, que són del territori. Ens hem sentit des del principi molt recolzats, ens han rebut amb els braços oberts i ja et dic, per nosaltres ha sigut un pas important i que ens ha fet, ja et dic, millorar i veure el nostre negoci d'una altra manera. He conegut a molta gent i això, vulguis o no, aquesta relació humana és molt important. Quasi és tan important com el negoci. I una cosa molt important que no hem dit, que ens ho passem molt bé. És una gran família amb unes grans persones.